Israel.
portes i acabant les detencions. Ja és hora d'obrir portes i acabar les detencions. Ja és hora d'obrir portes i acabar les detencions, perquè som ciutadans del món. I som mestre, mestre, benvinguts. I som mestre, mestre, benvinguts. I som mestre, mestre, benvinguts, perquè som ciutadans del món. Si vaig al món,